Sí. Després de fer totes les barbaritats que han fet en els darrers dies, la ratificació de la declaració d'independència, col·locar fugits de la justícia, mmm, dir que el rei no pot venir a Catalunya... De després de fer tot això, el senyor Sánchez rebrà tranquil·lament el senyor Torra i e intentarà tapar totes les barbaritats que estan fent. Per què? Perquè els hi deu la presidència del govern. I el senyor Torra anirà allà com, com si fos el cobrador del frac a cobrar la hipoteca al senyor Sánchez perquè saben que els hi deu la hipoteca. La hipoteca d'estar a Moncloa la hipoteca del, de la cadira de president del govern. I per tant nosaltres el que demanem al senyor Sánchez és que, que no miri cap a una altra banda, que el separatisme segueix igual, més crescut davant la feblesa del govern de Sánchez. I això no és una bona notícia pels que confiem en aquest país, pels que volem el millor per aquest país, perquè el, els que volem la convivència i la normalitat institucional. I per tant, li, li diem al senyor Sánchez que deixi de mirar cap a una altra banda. Però també li diem al senyor Torra que no es confongui, que la feblesa del govern de Sánchez no té res a veure amb el que és tot un país de la Unió Europea com és Espanya, i una majoria social a Catalunya que no està d'acord amb aquest projecte il·legal de separació que és l'única obsessió del senyor Torra. Ja està?